Brudem, bon dia. Hola, ¿qué tal? Grup DEM és una cooperativa de professionals, treballem sense afany de lucre i treballem amb persones amb discapacitat intel·lectual. El nostre objectiu és la millora de la seva qualitat de vida, no? Per fer-ho tenim serveis de centre ocupacional, també tenim un centre especial de treball que està situat aquí a territori del Vallès Oriental i també Occidental. El centre ocupacional és un recurs de la cartera de serveis que tenen persones que en principi no tenen, diguem-ne, capacitats laborals com per poder anar a treballar a un centre especial de treball o a una empresa ordinària. O sigui, dona una assistència i el que fem és activitats d'ajustament personal i social i també algunes activitats d'ocupació terapèutica. Al centre ocupacional atenem unes 108 persones i amb el centre especial de treball donem feina a 66 persones amb discapacitat intel·lectual o trastorn de salut mental. Fem el servei de suport a la llar, que ens serveix per atendre persones que són força autònomes però que necessiten un suport. Llevo en la cooperativa desde 2019, lo que la historia de la cooperativa comenzó mucho tiempo atrás, a finales de la década de los 60, con unas personas que estaban en desacuerdo con la forma de funcionar, con la visión de una dirección de cierta entidad. Estos valores eran pues, que las personas con discapacidad intelectual fuesen partícipes de su propia vida, que tomasen decisiones, que participasen de la comunidad, que fuesen agentes activos. Empezaron a hacer una serie de actividades donde estaban en contacto con la población, donde ellos ofrecían actividades a la población. Estas personas que venían de un sitio donde a veces no eran escuchados, esta vez, siendo una cooperativa de trabajadores, tenían la oportunidad de tener voz y voto. También tenían esa capacidad de involucrarse, de participar, de tomar decisiones que creasen impacto en la vida de las personas. Nosaltres formem part de la sectorial d'iniciativa social, SocialCoop, que agrupa les cooperatives que atenen a les persones. Principalment ens relacionem amb la Federació de Cooperatives amb 4 àmbits: l'àmbit de la formació, l'àmbit de l'assessorament tècnic, l'àmbit del networking, en posar-nos en contacte amb altres cooperatives per diferents necessitats. Per exemple, l'any passat nosaltres vam assessorar una cooperativa de persones amb discapacitat que es volia fer centre especial de treball. I, per últim, la participació a les assemblees pel que fa a la gestió del pla.